Turisme en català. La platja. Aquests dies fa molta calor. Fa calor i, com és lògic, tens ganes d'anar a la platja. O bé, tens ganes d'anar a la piscina. Però et bloqueges si et toca parlar en català en aquests llocs? Fes una ullada al vocabulari de sol i platja. La platja. La platja. Cal evitar la pronúncia castellana, la playa. El mar. El mar. La sorra. La sorra. La tovallola. La tovallola. El parasol. El parasol. La crema solar. La crema solar. Les xancletes. Les xancletes. Les ulleres de sol. Les ulleres de sol. La bossa de platja. La bossa de platja. El barret. El barret. La gorra. La gorra. El biquini. El biquini. El flotador. El flotador. El cubell. El cubell. La pala. La pala. Un moment. Com es diu aquest espai? Ho saps? Clarament, podem sentir la paraula xiringuito, que és una còpia del castellà chiringuito. És, per tant, incorrecte. En català direm la guingueta. La guingueta és l'espai que serveix menjar i begudes a la platja. Bandera verda. Bandera verda. Bandera groga. Bandera groga.
bandera vermella, bandera vermella. Les banderes ens parlen de la intensitat de les onades. Les onades. Les roques. Les roques. La medusa. La medusa. El cranc. El cranc. El peix. El peix. Les algues. Les algues. El tauró. El tauró. Prendre el sol. Prendre el sol. Fer un castell de sorra. Fer un castell de sorra. Banyar-se. Banyar-se. Nedar. Nedar. Bussejar. Bussejar. Anar amb barca. Anar amb barca. Llegir. Llegir. Jugar a pales. Jugar a pales. Jugar a pilota. Jugar a pilota. Prendre un refresc. Prendre un refresc. Fer un passatemps. Fer un passatemps. Menjar un gelat. Menjar un gelat. Anem a la platja? Sí, agafo la tovallola, el parasol i la crema solar. No t'oblidis de les pales. Tens raó. Passo per casa a buscar les pales. Jo porto diners en efectiu per anar a la guingueta després. T'ha agradat aquest vídeo? No oblidis subscriure't al Català de la Plana.